Avui viatjarem a un hotel del Japó on qui atén els clients és un equip de robots. També us ensenyarem una samarreta dissenyada per controlar l'estrès. I Ramon Miravet passarà pel nostre test digital. Amb aquesta petita abella, nens i nenes que no saben llegir ni escriure s'inicien en la programació. Aquest altre robot va connectat a una aplicació i li podem donar ordres perquè ens expliqui un conte, ens canti una cançó o ens proposi un joc. I ara us presento en Darwin, que va ben equipat de sensors. A part de tenir una agilitat molt bona, com veieu, també és capaç de fer un partidet de futbol amb nosaltres. Aquests robots ja funcionen en algunes escoles i suposen una nova manera d'aprendre per als més petits. Un exemple més de com les màquines estan entrant a molts sectors de la nostra vida. Des de ser simpàtics companys de classe o una gran ajuda a quiròfan, fins a facilitar complexos sistemes de fabricació o fins i tot atendre clients en aquest hotel del Japó. Home, un hotel ple de robots? Això no m'ho perdo. Doncs mira. Ens donen la benvinguda dos recepcionistes peculiars que s'encarreguen de fer el registre. Després, qui ens carregarà l'equipatge fins a l'habitació també és un altre robot. I per obrir la porta no cal dur cap clau, n'hi haurà prou que ens reconegui la càmera. Un cop a dins ens espera un petit assistent, també robòtic, per atendre'ns en tot moment. Es diu Tuli i funciona per reconeixement de veu. A més de donar-nos informació, també controla l'habitació. Per exemple, podem demanar-li que encengui o apagui els llums i, de fet, aquesta és l'única manera de fer-ho perquè l'habitació no té interruptors. L'objectiu de la cadena és fer un hotel 100% eficient, tot i que admeten que tanta tecnologia els ha portat més d'un problema. アダルトが行いますので、子供の声での実験っていうのをしていなかったんですね。でただホテルをオープンしてみてファミリー層の方に泊まっていただいた際に、お子様の声に反応しづらいとかっていう問題が起きましたので、そういう点をですねオープンしてから徐々に改善を重ねていって今に至っているようなところでございます。Ara estan treballant perquè els robots passin a fer el 90% de les tasques de l'hotel. Avui en dia s'ocupen de la meitat de les feines. El que va començar com un experiment, ara ho veuen com una aposta de futur. Segons el seu director, la tecnologia els permet abaratir el preu de les habitacions, ser més sostenibles i oferir una experiència diferent. で皆さん泊まられてですねお帰りになられる際には、ロボットをいっぱいですね体験していただいて楽しんでいただいて帰っていただくっていう姿を見てますので、そういう面ではですねこういったロボットホテルを作って本当に良かったなというふうに感じております。De moment, el Henna Hotel, que en japonès vol dir hotel estrany, és l'únic al món amb aquestes característiques. I no és casual que es trobi al Japó, ja que aquesta societat respira innovació i passió pels robots a cada racó. Henna Hotel 오신 것을 환영합니다. The video showing a deadly officer involved shooting in Louisiana. Graphic body cam and dash cam video of an officer involved shooting where an unarmed... Hola, ¿qué tal? Bien. Muy buenas. ¿Quiénes sois? ¿Qué queréis? Somos los ganadores del boleto. De la visita. Ah, lo de internet. Sí. ¿Cómo os llamáis? Salaos. Toma, que salaos. Venga a pasar. ¡Vamos! ¡Gol!
que no me he presentado, me llamo Yannick. Ah, Yannick, ¿qué tal? Perdona que tengo esto un poquito manga por hombro, es que no sabía que veníais. Oye, mira, ¿sabéis lo que tengo aquí, por ejemplo? ¿Qué es? Instagram. ¡Instagram! ¡Qué loco! ¡Fotos! Para que veáis lo que son las cosas de internet. Antes Instagram cabía aquí. ¿Aquí solo? Aquí solo. Pues me tuve que comprar la pareja en Ikea. Hostia, ¿qué creces? Se ha hecho grande. Mira, aquí tengo Twitter. Twitter. Ah, Twitter! Aquesta és la particular representació d'internet que fan els Vengamonjas, dos youtubers de Barcelona que fa temps que triomfen a la xarxa amb el seu humor irònic i estripat. Avui hem volgut descobrir qui hi ha darrere d'aquest fenomen a la xarxa. Bueno, vamos que os enseño más cosas. Xavi Daura, 31 anys. Va estudiar Publicitat i Relacions Públiques. Normalment va més vestit. Esteban Navarro, 31 anys. Va estudiar Belles Arts. La calva que porta és falsa. Junts sumen 10 anys de Vengamonjas, dos humoristes que han nascut a YouTube. Jo diria que som dos amics que es van conèixer al col·legi i que amb el temps hem anat fent tonteries per internet, ningú ens ha parat els peus i la cosa s'ha anat com agrandant fins al punt que ara ens vivim d'això. Exacte. Penso que ens agrada comparar la nostra fàbrica de vídeos amb una pastisseria. Hem anat cuidant cada cop més aquests pastissets, aquests postres, i ara tenim això. I això són més de 300 vídeos, 67.000 subscriptors i milions de visualitzacions que acumulen en el seu canal de YouTube, on podeu trobar coses com aquestes. Chico, que lo vas a gastar, deja ya el mando de cambiar de canal. Es que estoy buscando la serie esa del erizo 3D. Ay, Hola. Soy el agua de Barmelo. Pero qué bien, ¿qué es esto? Agua, qué bien te suena en la boca. Agua. Parece lo último en bebidas. Agua. Es lo último en bebidas. Yo he visto mucho hashtag últimamente de agua. Aquesta vegada els hem trobat en plena tercera temporada de Suïssa, una sèrie de vídeos que s'inspiren en els episodis més mítics dels Simpson, un cop passats per la imaginació i la naturalitat esbojarrada dels Vengamonjas. De fet, per això ens han volgut rebre vestits així. És el nostre equip d'edició. O sigui, a part de rodar els episodis vestits així, després editem i, bueno, de fet... jo m'he de posar la perruca. Fins i tot contestem els mails. Els mails que tenen a veure amb coses de Suïssa els contestem així vestits. De Suïssa s'ha de fer de veritat, vestits de Suïssa. És l'única manera. Som-hi, posem a treballar. Sí. Vengamonjas dirigeixen, actuen, munten i porten les seves xarxes socials. Han fet el salt al teatre amb de Suïssa i altres projectes, i potser també els recordeu per les seves aparicions a l'APM. Anem a veure què recorda la ciutat d'aquestes 15 llamineres edicions. Ens han posat l'etiqueta de poshumor, que és que no voleu fer gràcia, voleu generar incomoditat, i som no, volem fer gràcia. No estem pensant tant les coses com la gent es pensa. Un cop amb un titular d'un diari ens van dir cafres, los más cafres d'internet, es deia. I no està mal. Mira, cafres és bo. Hi ha aquesta cosa. Junts a la televisió, a YouTube i als escenaris. Molts acaben pensant que també viuen plegats. És una il·lusió que crec que hem generat sense voler a través dels vídeos i, bueno, aquest llit és molt gros i dona per dues persones, però no, dormim cadascú a casa seva. Però de què va aquest programa? Sí, cuidado. No era de tecnologia, aquest programa? Dimecres, Samsung va presentar els seus nous telèfons. La protagonista principal d'aquests nous dispositius és la pantalla, que ocupa gairebé la totalitat de la part frontal del mòbil. També en destaca la qualitat d'imatge, el lector d'empremta, que ara és darrere el telèfon, el detector d'iris per identificar-nos i, a més, incorporen un nou assistent virtual. Coincidint amb aquesta presentació, la companyia coreana ha anunciat que tornarà a vendre el Galaxy Note 7 després del cas de les explosions. N'extraurà les peces defectuoses i reutilitzarà alguns dels mòbils canviant-ne la bateria. Els posaran a la venda aviat a un preu més econòmic. Els nous mòbils de Huawei, el P10 i el P10 Plus, són compatibles amb el sistema de navegació per satèl·lit europeu, el Galileu. Així ho ha anunciat la companyia xinesa, que assegura que d'aquesta manera els seus terminals ampliaran la connectivitat i tindran més precisió en geolocalització. Això també ho incorpora el model de Huawei Mate 9. TV3 estrena El lloc dels fets, un programa que recorre el territori a la recerca d'esdeveniments significatius que van marcar la història de Catalunya. Acompanyats per Marc de les Heres, els espectadors podran reviure la història de ben a prop gràcies a la recreació dels fets, els personatges i els ambients de l'època.
El programa, més, compta amb una aplicació que ens permetrà visitar els monuments que surten en cada un dels 13 capítols gràcies a vídeos en 360 graus. També podrem accedir a les recreacions històriques que més de 3.000 alumnes de tot Catalunya poden aportar a través del projecte educatiu Mobile History Map. Les plantes a casa són un element decoratiu molt agradable, ens acosten a la natura i, si triem bé, fan bona olor. Però tenir-ne cura requereix temps i atenció, i a vegades això condemna les plantes a una mort segura. Kiwi és un test de disseny, però més enllà de l'estètica, és intel·ligent. Està connectat a internet. D'aquesta manera és capaç de tenir cura de les plantes i fer-les créixer amb salut, i tot això ho fa de manera autònoma. El seu sistema d'irrigació es pot activar a distància i dispensa la quantitat d'aigua que la planta necessita, ni més ni menys. A més, gràcies a un sistema de sensors que es comuniquen amb el mòbil, el test notifica al propietari de la planta si necessita una mica més de claror o si l'hauria de col·locar a l'ombra. Aquest timelapse de la ciutat russa de Minsk està fet a partir de les imatges que ha gravat un dron. L'autor ho ha batejat com a Drone Labs. Els drons han canviat la manera de fer en tots els sectors on han tret el nas. Cada dia en descobrim nous usos i més sorprenents, com els que hem pogut veure en la primera fira centrada en el dron que s'ha fet a Barcelona. Els drons no només rivalitzen en les curses, sinó que ara creadors i fabricants competeixen per donar-los nous usos i perquè aquestes aeronaus ens facin la vida un pèl més fàcil. Aquest dron n'és un exemple. Està ideat per donar un cop de mà en rescats de persones o en la detecció de mercaderies perilloses en cas d'un accident a la carretera. El que ho fa possible és la incorporació de dues càmeres, una d'alta definició i l'altra de visió tèrmica. Aquest és l'únic aparell del món que combina les dues imatges perquè les càmeres tèrmiques bàsicament tenen molt poca resolució. Aleshores el que es veu amb una càmera tèrmica és puntets, i has de ser un especialista per identificar què són aquests puntets, si és un animal, un cotxe o una persona. Fixeu-vos ara en aquest altre exemple. Pues esto es un dron para extinción de incendios, ¿vale? Es un dron con una capacidad de 300 litros de agua. Es capaz de pulverizar el agua o atomizarla, consiguiendo una descarga de agua muy uniforme que desplaza la concentración de oxígeno del suelo y detiene la combustión. L'aparell, que encara és un prototip, s'enlairaria amb 36 turbines elèctriques, però la idea és que en un futur funcionin motors de combustible perquè tingui una autonomia de fins a mitja hora. I perquè els drons obtinguin cada vegada més usos diferents, hi ha qui es dedica a dissenyar accessoris perquè un mateix se'l pugui personalitzar. Aquesta empresa catalana ha ideat, per exemple, aquesta peça per protegir les hèlices de l'aparell, o un globus que funciona com un flotador i que evita que el dron s'enfonsi a l'aigua en cas que aterri al mar i no en terra ferma. Qui observava amb deteniment totes les novetats d'aquesta fira va ser el youtuber sevillà Rafa Cruz, que amb 100.000 seguidors al seu canal explica com iniciar-se en aquest món des de l'àmbit recreatiu. Aquest jove de 26 anys assegura que el gran escull dels drons és ara el desconeixement en el terreny legal. Una persona normal no sabe cuál es el espacio aéreo controlado donde yo puedo volar. Entonces, por ejemplo, en mi ciudad, yo soy de Sevilla, tú te vas a zonas en las que tú puedes volar y estás en medio de la nada. Pero tú le dices a una persona que vive en un pueblo bastante lejos del aeropuerto, no, es que esto es espacio aéreo controlado. Pues ahí la verdad es que las instituciones y tal, la verdad es que a día de hoy están muy por debajo de lo que a día de hoy se necesitaría, ¿no? Que se diera respuesta. Porque te sientes como si fueras un pirata, alguien que está haciendo algo ilegal. I ara observeu aquests mapes topogràfics. Han estat captats a través d'un dron equipat amb un sistema GPS i una càmera d'alta definició que permet fer-ho més ràpidament que l'aparell que s'ha utilitzat tota la vida. Aquest dron és capaç de fer aixecaments topogràfics amb una eficiència molt més alta que seria la topografia clàssica. És a dir, si un topògraf pot fer, posem, 10 hectàrees en 3-4 dies, nosaltres som capaços de fer-ho un sol dia. I per acabar, us deixem amb un dron que podríem veure a les escoles.
Aquesta empresa de l'Anoia utilitza com a pretext el procés de creació de l'aparell per tractar a classe matèries com la tecnologia o la programació electrònica. Costarà, doncs, trobar un sector on els drons encara no hi hagin posat cullerada. Ramon Miravet no es defineix com una persona tecnològica. De fet, no és de tenir molts gadgets, i els pocs que té, podríem dir que no els cuida gaire. Vaig anar amb una amiga a fer una ruta per les cales entre Tossa de Mar i Sant Feliu de Guíxols, i vam trobar una cala superxula i de cop i volta va venir una super mega onada i ens va mullar tot. Aquest va ser el penúltim mòbil, el penúltim accident de mòbil, i l'últim va ser aquí a casa, que el vaig trencar jo directament. Vaig agafar el mòbil i el vaig tirar contra la paret. O sigui, trencat. Trencat completament. I llavors vaig decidir fer uns canvis. Com per exemple quin? Pues he decidit no tenir WhatsApp i ara ja potser fa un any que vaig trencar el mòbil i no tinc WhatsApp, i la veritat és que el que no tenir WhatsApp m'ha canviat la vida. O sigui, me l'ha millorat moltíssim. El que m'aportava era pèrdua de temps. És pèrdua de temps constant. Grups, més grups, informació, fotos que no vull, vídeos que no vull. Destrossant el mòbil i sense WhatsApp. Veig que no ets gaire fan de viure connectat. Tinc un problema amb els mòbils, que és que jo era el típic que quan la gent ja tenia internet al mòbil encara anava amb un mòbil xungo, d'aquests que hi havia el joc de la serpiente, que no jugava. O sigui, és que no he jugat mai als mòbils ni als videojocs. I de tauleta, què en tens? Mira, tinc ma mare, li van regalar una tablet, i la tablet antiga que tenia me la va donar i no he sortit de la funda. I fa un any i mig que la tinc, o dos. Ni l'he carregat. Normalment, quants mails tens pendents de llegir? Zero. No, és una altra mania. O sigui, mira, tu entres a la meva habitació i ja, o sigui, el bàsic. No m'agrada acumular merda. Llavors em passa el mateix amb els mails. O sigui, quan veig, s'ha fet ma mare, s'ha fet entrada 3.000 i pico mails, o sigui, flipo molt. O sigui, jo no podria dormir. Recordes algun correu estrany que hagis rebut? Arriba un mail d'un paio grec, pilot d'avió, que es casa a Alemanya, no sé què, i comença a explicar-me una història que em va conèixer tocant el carrer. I de cop i volta me'n recordo d'ells. S'acaben de prometre just quan estava tocant. Em van convidar i vaig anar a la boda i em va agradar que se'n recordessin després de tants anys de mi, de que es van prometre ja quan m'estaven escoltant, perquè ja a les escales veus tot París, és l'hòstia. I sí, aquest mail el guardo un carinyo. I acabem amb un vídeo. Ramon, quin ens recomanes? M'agraden molt els videoclips de Radiohead. La cançó es diu Daydreaming, que l'ha produït aquest, no me'n recordo com es diu, però està considerat com el millor director de videoclips, que va produir tot tant aquest com l'últim. Són molt xulos. Just happy to serve. Just happy to serve you. Comencem la nostra repassada de les xarxes d'avui amb la petita Raina, una nena que confon de la manera més tendra un escalfador d'aigua amb un robot, amb qui intenta establir una conversa sense gaire èxit. Això sí, ens ha regalat un instant entranyable. Qui sap fer-se passar per un altre com ningú és el professional de la broma, el francès Rémi Gallard, que ha tornat a fer de les seves. Després de passar un parell de mesos en silenci, el seu últim vídeo ja acumula 3 milions de visualitzacions i pujant. L'estil ja és ben conegut i genera opinions diverses. Alguns adoren les seves bromes i altres, acaben realment indignats.
Stephen Hawking, a part de ser un cèlebre físic teòric, és conegut també per ser un gran amant de l'humor i sempre que pot en pren part protagonista. En aquest vídeo, Hawking busca una nova veu perquè s'ha cansat de tenir la mateixa durant tant temps. En el càsting hi participen cares, o més ben dit, veus famoses, des de Liam Neeson fins a Bill Gates, passant per Siri, tot i que no n'hi ha cap que li acabi de fer el pes a Hawking. Tot plegat és un vídeo per donar difusió al Red Nose Day, el dia del nas vermell, una jornada de recaptació de donatius que celebra cada 2 anys Comic Relief, una organització caritativa britànica. Tanquem el repàs de les xarxes d'avui amb un vídeo que a molts ens transporta al passat. Es tracta d'un muntatge musical amb animals que participen, sense saber-ho, en una nova versió de la mítica cançó de la sèrie de dibuixos animats Pato Aventuras. Aquesta funda converteix el nostre matalàs en un matalàs intel·ligent. Està plena de sensors i recull fins a 15 tipus de dades diferents mentre estem dormint. Ens monitora el son i dia a dia ens va coneixent millor per aconseguir, per exemple, despertar-nos de manera suau i en el millor moment. I també per posar el matalàs a la nostra temperatura ideal i personalitzada. Tot un luxe, sobretot a l'hivern. Ara us presentem un dispositiu que també ens vol ajudar a viure més tranquils quan som a la feina. Mentre està a l'oficina, en Santi rep una notificació, però no és del Facebook, sinó d'una aplicació que va connectada al guant i a la samarreta intel·ligent que porta sota la camisa. Li monitoritza les constants vitals. Aquesta samarreta és capaç de mesurar la freqüència cardíaca, la respiració, la temperatura i un paràmetre que es diu GSR, que és la conductivitat, la sudoració de la pell. Són teixits intel·ligents que ha desenvolupat el Centre Tecnològic Eurecat i s'han dissenyat per regular l'estrès dels treballadors. Estan equipats amb uns sensors fets en fils de plata, un material molt conductiu. La informació que recullen arriba a una aplicació que l'analitza i permet saber si l'índex d'estrès de la persona ha pujat o no. Si és que sí, el treballador rep un avís per fer una pausa. No és que elimini l'estrès, perquè en si no et fa una descàrrega i deixes d'estar estressat, sinó que t'ajuda a controlar, perquè el que intentes és que no arribi en estadis que siguin crítics. Per arribar a la forma actual de la samarreta, han hagut de reduir al màxim la mida de sensors i components perquè es pugui integrar fàcilment al dia a dia dels treballadors. Al cap de 5 minuts, quan has sortit al carrer, ja t'has oblidat que portes una samarreta i fas vida normal. Els dispositius que n'hi havia abans per fer això només es feien al laboratori. Posava una persona al laboratori, la omplien de cables i podien mesurar l'estrès, però clar, no són condicions normals. Jo no treballo endollat de cables en un portàtil. Ara per ara, la samarreta és un prototip i no està a la venda. Forma part d'un projecte de recerca europeu que s'ha fixat en la manera com la tecnologia intel·ligent pot ajudar a millorar la salut dels treballadors. I això és tot el que us teníem a punt per avui, però tornarem la setmana que ve amb moltes més històries. Ens mantenim en contacte a través de les xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram i al nostre canal de YouTube. Hem reservat l'últim minut del programa per presentar-vos una noia polonesa, Maja Kuchinska. Quan tenia 10 anys va saltar des d'un avió amb el seu pare i amb paracaigudes i des de llavors no ha parat de volar. Oh, mama, what you do to me? Like lightning when I'm swimming in the sea. From the very first time we loved. From the very first time we... Ara, amb 17 anys, és una estrella dels túnels de vent. Les seves actuacions van més enllà de la pura competició i són tot un èxit a la xarxa. En la seva visita als Wing Games d'Empúria Brava l'any passat, ja va aconseguir 15 milions de reproduccions en només 2 dies. I l'actuació d'aquest any ja ha superat els 30 milions. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau. I couldn't leave if I wanted to, 'cause something keeps pulling me back to you. From the very first time we loved.
very first time we touched. The stroke of your fingers, the scent of you lingers. My mind running wild with thoughts of your smile. Oh, you gotta give me some. Oh, you could give it all, but it's never enough. No. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful, I can feel it. When you hold me, when you touch me. It's so powerful. There's an energy when you hold me, when you touch me. It's so powerful, powerful, powerful. Wow. Oh yeah, let's hear those claps. Sublime performance from Maya.